Hola, sóc el Víctor Jurado, doctor en Història per la Universitat de Barcelona i la meva comunicació es titula Sodomia i càstig a l'època moderna al cas de les galeres a la Santa Lliga. El primer de tot, abans d'entrar en matèria, voldria agrair a l'organització d'aquest simposi internacional perquè totes aquestes propostes que ajuden a apropar-nos una mica més malgrat la situació que estem vivint sempre són d'una enorme alegria i que, diguem, ajuden dins les possibilitats a normalitzar una mica la vida acadèmica de tots nosaltres. Doncs bé, tot i que el títol ja és prou explícit, val a dir que en aquesta petita intervenció parlaré, com no pot ser d'altra manera, de la sodomia a les galeres de la Santa Lliga i com aquesta preocupava molt als seus líders, posant especial èmfasi a don Joan d'Àustria i el càstig contundent que ens ho podem imaginar tots, perquè més o menys acabava tot d'una manera o altra igual, que patien aquells que eren condemnats per tals fets. El tema de la sodomia a l'època moderna està prou viu, realment. Hi ha algunes incorporacions a la bibliografia prou recents, com podria ser Transgresión sexual y pecado contra natura en Navarra, siglos XVI-XIX, de Javier Ruiz Astiz, o els sodomites catalans, Història i vida, segles XIII-XVIII, de Jaume Riera. Però aquests estudis sempre han tingut certa importància i podem anar tirant una mica cap enrere, destacant-ne, per exemple, el text de Tomàs i Valiente, que sempre acaba sent, diguem, un punt on agafar-se. La sodomia, fent aquí una petita introducció abans no entri al que seria el nucli d'aquesta intervenció de Santa Lliga i tot vist, òbviament, a través de la via documental, la sodomia era el més greu dels pecats de luxúria, d'aquesta gradació que es feia amb adulteri, no adulteri, dona, tal, s'estava dins del matrimoni, les postures fins i tot que estaven condemnades, la sodomia era el pitjor. Perquè és això precisament, que ja no estem parlant que si és dins o fora del matrimoni, amb voluntat o sense, sinó que és una ofensa directa a Déu, perquè és qüestionar l'ordre natural de les coses. És a dir, són uns fets que perturben directament la imatge de la seva creació. Per tant, aquest càstig aniria més o menys en la línia de la gravetat dels fets que ells proposen. No serà aquí on descobrirem la cobertura legal que li donaven a la persecució de la sodomia, tot i que farem algun petit esment, sobretot el text original de 1497 de la pragmàtica dels Reis Catòlics que utilitza Joan d'Àustria per justificar la seva justícia. Al final, com a comandant suprem de la flota de la Santa Lliga, era ell qui aplicava aquesta justícia. Ja un moment inicial d'aquesta legislació al voltant de la sodomia ja el trobem a la setena partida d'Alfonso X el Sàvio, que ja es fa una volta per l'origen de Sodoma i Gomorra, la mala gent que l'habitava i el càstig diví que va procurar Déu, etc. Hi ha alguns textos castellans que també sintetitzaven prou bé allò que veurem tot seguit. I és una síntesi d'aquelles que impol·luta. Més síntesi no es pot fer. El Fur de Béjar, que és precisament un text citat per l'article que comentava de Tomás y Valiente, que diu: de varón que fornica con otro, qui fuer preso en sodomítico pecado, quemarlo. Contundent. No hi ha més capacitat de síntesi. Però tot això, i ho veurem, acaba agravant-se amb la pragmàtica dels Reis Catòlics de 1497, perquè ja no fan cap mena d'excepció, ni per edat, ni per saber, ni per no saber. Si t'enganxaven, la cosa estava prou complicada. Però bé,
Entrem a la Santa Lliga. Santa Lliga, tampoc no descobriré aquí res, és la unió de les forces cristianes, essencialment, tot i que n'hi ha d'altres galeres afegides, com Malta, etc. Són el papat, els estats pontificis de la Sereníssima República de Venècia, la monarquia hispànica, que estan aplegades sota el panó del Sant Pare, en un acte solemne, de fet, li donen a Joan d'Àustria, que ho agraeix així amb molta pompositat, que si és el panó de Sant Pare, és el panó de Déu, que van juntes per enfrontar-se al gran contrapoder del Mediterrani, l'Imperi Otomà. És a dir, estem ja amb una flota que la seva raó de ser és religiosa, pràcticament. En política, sí, algú pot dir, esclar, política també perquè estan enfrontant-se a qui està dominant el Mediterrani durant els últims 50 o 60 anys. Sí, però allò que ho està aglutinant tot és la religió. I que aniran tots plegats en un primer moment per desfer el setge otomà sobre Xipre, sobre Famagusta, l'últim reducte, i finalment, que haurà caigut Famagusta abans no trobessin els otomans, es produirà l'enfrontament naval, que és mundialment conegut com la batalla de Lepant. Però és que és això, precisament, si la gravetat del delicte del pecado nefando, del pecat nefand, de la sodomia era greu en una situació ordinària, molt pitjor ho seria en el si d'una flota que lluitaria en nom de Déu i de Roma, o de Roma i de Déu, per extensió, millor dit. En aquest cas, mentre les diverses flotes es movien amb l'objectiu de reunir els efectius que acabarien tots aplegant-se amb la resta d'aliats a Messina, estan documentades diverses execucions de mariners acusats de pecat nefand. Esclar, pensem que les flotes estaven disperses pel Mediterrani, Nàpols, Sicília, les galeres d'Espanya, hi havia moltes que estaven per allà, és això, cadascuna amb el seu propi general, etc., i que s'han de plegar totes per anar conjuntament a enfrontar-se als otomans. És a dir, la sodomia ofenia a Déu, de fet, anava contra l'ordre natural que ell havia creat i donat, òbviament, aquest caire místic de la pròpia flota, envoltada per una aura gairebé divina que els hauria de dur a que triomfés la creu sobre la mitja lluna, no hi ha més que veure quin va ser el símbol posterior, que és el roser. Es produeix la batalla el 7 d'octubre, dia del roser, la verge del roser intercedit per nosaltres, roser per tota Europa. Tot això, havia de triomfar la creu sobre la mitja lluna i el càstig de la sodomia, per tant, havia de ser exemplar i exemplaritzant, tant a ulls de la resta de la tripulació com del propi Déu que observava totes les seves passes. De fet, això ja marxo perquè és part del tema de la meva tesi, creien, sincerament, que Déu els havia ajudat a Lepant. Per tant, millor no fer-lo enfadar, sincerament. Però si entrem ja al rastre documental que van deixar aquestes execucions, podem veure, per exemple, una carta de Gil d'Andrada a Joan d'Àustria des de Mallorca el 21 de juny de 1571, que diu així: «Cuanto a la justicia que se ha hecho en castigar los que en esta galera merecieron el castigo que se les ha dado, huelgo yo mucho de que vuestra Alteza la pruebe, y que con tanto cuidado mande que se haga inquisición en las demás, porque esto es en gran parte para la enmienda a este. Vuestra Alteza, cierto que cuanto en mí fuere, se hará justicia en todo lo que se ofreciere el tiempo que me tocare hacerle hacer. De más de los 9 que mandé quemar en Cartagena, hice quemar un soldado en los alfaques y porque allí se acabó su causa. Creo que 2 que están notados y presos confesarán algunos y así se podrá ejecutar la pena contra ellos en esa ciudad». És a dir, està demanant ja autorització i gairebé vistiplau, és a dir, sí, fes el que et sembli per acabar de complir les penes que estan escrites. Cal destacar, per exemple, ja que s'ha citat el llibre de Javier Ruiz Astiz a Navarra, que durant aquest període que hi analitza foren executats 9 sodomites.
Per tant, es pot veure una contundència molt superior en el context de la milícia que en el context civil. Sobretot, segurament, emparada amb aquesta aura religiosa que s'havia de mantenir sí o sí. Però això és només una carta de fil d'entrada. Ara entrem a les converses que tenen, òbviament per via epistolar, Joan d'Àustria amb Felip II, també relacionades amb aquest tema. Joan d'Àustria va executar-ne 4, en aquest cas a la platja de Barcelona, on estava la flota embarcada esperant a que arribessin alguns soldats a embarcar el príncep de Bohèmia, tota la resta ja camí de Gènova i després a Nàpols i Messina. Però llegim el que deia Joan d'Àustria. Después de haber llegado aquí, se ha usado diligencia para entender la verdad de lo que pasaba en la acusación que algunos malos hombres viciosos en el pecado nefando, a los cuales el comendador Gil de Andrada hizo quemar los días pasados, habían hecho a otros de los que sirven en las galeras, y habiéndoseles fulminado sus procesos, ha resultado de ellos haberse quemado ayer 4 en la playa de esta ciudad, y demás de los cuales hay algunos otros con quien se procede y se seguirán sus causas conforme a la justicia, y porque se va entendiendo que en todas las galeras debe de haber gran daño de esta aventura y que las que se han de juntar para la liga no están mucho más limpias. És a dir, va fent neteja, va buscant a veure qui pot haver comès aquest pecat per rebre el càstig corresponent, que com veiem era morir d'una de les formes més cruels que es podia morir a l'època, que era cremat a la foguera. Aquí és justament on apareix un nou problema per a Joan d'Àustria, en com governar-se amb la resta dels aliats de la flota, en cas que sorgissin aquesta mena de problemes. Ell, fill de Carles V, fill bastard, era el comandant suprem d'aquesta flota cristiana i l'encarregat de mantenir l'ordre i la bona disciplina marcial i religiosa. Tant era així que fins i tot en un extens llistat on es marcava punt per punt allò que havia de realitzar cada galera a l'hora d'entrar en combat, el primer de tots els punts anava en relació a mantenir el bon ordre religiós de tots els soldats. Abans de lluitar, confessar-se i absolució i que estigui tot bé amb Déu. De fet, era aquesta la tasca que tenia la flota. És a dir, tot això anava en contra frontalment amb la pràctica del sexe sodomític en la visió de l'època. Sobre la disciplina que hauria de mantenir amb la resta de la flota que es comentava i el càstig en cas de descobrir aquest tipus de comportaments sexuals entre la tripulació, deia Joan d'Àustria a Felip II en una carta escrita des de Barcelona a 12 de juliol de 1571 que en esto de la justicia, en lo concerniente a la gente de las galeras de los confederados, no convendrá embarazarse haciendo pesquisas ni usando de sus ministros para ello, sino dejándolo y remitiéndolo a los superiores ministros de ellos, pero que entiendo que hay desorden y exceso. Debe de encomendárseles mucho y aun mandar que lo castiguen, y aunque de este pecado y su castigo se ha de tener más cuenta, no tratará de ello tan en particular forma de la ocurrencia del caso. Porque cuando en las galeras del cargo de su majestad tal cosa se cometiese, mando a los delincuentes en ella se podría bien proceder, aunque fuese de las otras galeras. És a dir, ell manté aquest ordre, aquesta disciplina, i es veu fins i tot capacitat per intervenir a les altres galeres, sempre, això sí, deixant en un primer moment que sigui la justícia de cadascuna de les nacions que intervindrien en aquesta Santa Lliga que fes les seves pròpies investigacions. La resposta de Felip II va ser contundent en aquest sentit, tant pel que fa a la crema dels culpables de pecat nefand com amb aquesta autoritat que hauria de tenir Joan d'Àustria per jutjar els fets. Diu així: he visto lo que escribís acerca del castigo que se había hecho en algunos hombres que habían pecado en el nefando y me ha parecido muy bien la justicia que se ha hecho en este negocio. Y así os encargo mucho que tengáis muy particular cuidado de ordenar que así salgan adelante. És a dir,
acceptant i fins i tot felicitant el seu germanastre per aquest fet. En lo demás que decís que os avise de la manera que en esto sabéis de gobernar en las galeras del Papa y venecianos, en lo que toca a la gente de las galeras de los confederados, no convendrá que os embaracéis haciendo pesquisas ni uséis de vuestros ministros para ello, sino que lo dejéis y remitáis a los superiores y ministros. Pero si entendieredes que hay desorden y exceso, vos debéis de encomendarles mucho y aun ordenar y mandar que lo castiguen. Y aunque de este pecado y su castigo se ha de tener muy gran cuenta, no trataréis de ello tan en particular fuera de la ocurrencia del caso, porque no se injurien más cuando en nuestras galeras y las que andan a nuestro sueldo tal cosa se cometiese. Tomando a los delincuentes en ellas, se podría bien proceder, aunque fuesen de las otras galeras. És a dir, totalment justificat tot el que fes. Finalment, Joan d'Àustria cita la pragmàtica de Reis Catòlics del 22 d'agost de 1497 com a eix de la seva justícia amb aquests mariners. Abans de copiar dita llei, de forma literal, fa un esment a les raons per les quals calia ser especialment estricta amb aquests actes. Si los que tienen gobierno en la tierra están muy obligados a castigar los delitos que en ella se cometen contra Dios nuestro Señor, y particularmente a los que blasfeman de su santo nombre y de su bendita madre, y a los que cometen el crimen nefando contra orden natural, mucho mayor obligación tienen los que están a su cargo en las cosas de la mar, de donde los peligros son mayores y cada día Dios, por su misericordia, nos hace crecidas mercedes. Evidentment, justificant tot acte contra a aquests sodomites per l'ofensa a Déu que feien amb els seus actes. De fet, i amb això pràcticament acabaré, no entraré a la lleis, a la pragmàtica de Reis Catòlics, perquè ja porto prou minuts i no em vull extendre gaire més. Les possibilitats que podien obrir-se segons la legislació dels diversos regnes eren menys severes. I ell el que fa és dir obertament que s'aplicarà sempre a la flota les lleis aquesta pragmàtica de Reis Catòlics, molt més contundent que les altres regnes. Ja d'entrada, perquè les altres regnes s'havia de provar de forma explícita que s'havia comès aquest pecat. La de Reis Catòlics, no. Llegeixo. Considerando que los reinos de Nápoles y Sicilia está proveído de la manera que estos delitos se deben castigar y por conforme a ellas pretenden los doctores que conforme a derecho se requiere que el delito sea enteramente consumado para que se pueda dar la pena ordinaria y porque esto es de dificultosa probanza y de tal manera que si así se hubiese de guardar pocas veces o ninguna sería dicho delito castigado con el rigor que su enormidad requiere y viendo que esto está bien dispuesto y determinado que hizo el rey católico don Fernando de gloriosa memoria, los cuales han sido siempre confirmadas y mandadas guardar por su majestad, y que de la ejecución de ellas se sigue tanto servicio a Dios nuestro Señor en las tierras donde se guardan, y queriendo imitar esto en la armada que está a nuestro cargo en nombre de su majestad, ordenamos y mandamos que todas las personas que anduvieren en la armada de su majestad, así sobre las galeras de este reino de Nápoles, como desde Sicilia, que andan a sueldo de su majestad, de particulares, o en cualquier otro navío baje de la armada que está o estuviere a nuestro cargo, que cometieren cualquiera de los delitos así en el mar como en tierra, cuando salieren a ella, sean castigados conforme a las dichas leyes que son del tenor siguiente. A continuació, fa una còpia literal de la llei de Ferran Isabel, de don Fernando y doña Isabel, en Medina del Campo, a 22 d'agost de 1497, aquesta llei típica que es pot trobar de forma molt senzilla a internet, és prou comuna, fa una còpia literal on bàsicament diu això, que si enganxen algú per lesa majestat, crims, heretgia, etc., sea quemado en llamas de fuego en el lugar y por la justicia a quien perteneciera el conocimiento y punición de tal delito, i que a més li siguin confiscades de les possessions. És a dir, aquesta gent de guerra quedaria governada per les mateixes lleis que regien els afers civils. Fossin de la regna que fossin les galeres, seria la pragmàtica de 1492 de Reis Catòlics la que dirigiria els destins d'aquells que haguessin practicat la sodomia o almenys se'n tingués sospita. És a dir,
escollia sempre la llei més severa per castigar aquests actes. Don Joan d'Àustria, per tant, capità general de les galeres de la monarquia i líder suprem de la flota de la Lliga, coneixedor de l'envoltori diví que hi havia al voltant de la flota i del caire d'injúria a Déu que havien donat a la seva pragmàtica Ferran Isabel, a tots els actes sodomítics castigaria qualsevol acte amb la duresa que ells havien marcat i que havia creat un suport legal per a l'execució a la foguera d'aquells homes que haguessin practicat el sexe entre ells. Fins aquí la meva intervenció. Qualsevol mena de dubte, o qüestió, etc., doncs el meu correu estarà disponible, així que bé, tornar a agrair a l'organització d'aquest simposi i res més. Fins una altra.